quan vas dir que plegava, molta gent ha vingut a despedir-se. L'última setmana va ser una boixeria, tenim cua aquí, aquí fora, esperant entrar per fer l'última compra. Em deia que li feia molta pena que marxés, no? I que no continués la botiga. Regals, El Amic Invisible, El Carnestolta, sobretot molta gent de teatre i de cinema. Han de fer una pel·lícula de postguerra, estan roba dels anys 30, llavors on trobes això? Portem 24 anys en aquest local, van començar només en roba, després van obrir una mica el vano a llibres i després una mica també a trastos. Intentant que fent lots, sortien a 30 cèntims, no? A 20, sí, 30 cèntims cada llibre. I això de la roba de nens ha sortit a 20 cèntims cada peça. Aquí tot el que veus és donació, amb els beneficis, quan hi ha, fent contractes a persones amb problemàtica d'integració social. I ara ja per jubilació i per falta de relleu. Sí, torno a les meves arrels perquè allí tinc tota la família, a Guadix, província de Granada.